Hola, amigues, hola, amics! I què fa en Joan Manel avui? Intentant mimetitzar-me amb el bosc. Perquè el protagonista del llibre que xerrarem avui no és ni més ni manco que un bosc. Però no és un bosc qualsevol, és un bosc misteriós com aquest! Però primer de tot, en Tià Sabater, de la llibreria Drac Màgic de Palma, mos farà la seva recomanació. La seva recomanació envoltat de llibres per tot, diguéssim, dins el seu propi bosc. I bé, jo vos recomano el llibre de No diguis res, d'en Patrick Radden, i que ha editat Edicions del Periscopi. És un llibre molt ben documentat, en què parla del conflicte de Nord-Irlanda, i la veritat, un llibre molt recomanable. Evidentment, hi ha violència, però hi ha història, hi ha moltes coses que convé saber i que segur que gaudireu amb aquest llibre. Moltes gràcies, Tià, en farem cas. Amb Edicions del Periscopi sempre l'encertam. I ara xerram del nostre autor, en Dino Buzzati, un d'aquests escriptors que va començar com a periodista a Itàlia i a poc es va convertir en un dels millors escriptors del segle XX. M'imagino que, gràcies als seus començaments com a periodista, la seva escriptura és clara i directa, per molt fantasiosa que sigui la narració, que vos asseguro que ho és una estona. I editat per Males Herbes. Males Herbes sempre ens sorprèn amb autors poc coneguts però realment extraordinaris i a la vegada poc traduïts. En aquest cas, traduït per en David Neldo, una fantàstica traducció d'aquesta faula. És una faula en la qual parlen tots, els animals, el vent, les muntanyes, els arbres i el seu protagonista, el coronel Sebastiano Perocollo, que no tenc ni idea d'italià, però me fa gràcia xerrar-ho així, que vols que te digui. Aquest és el seu protagonista, però també tenim un coprotagonista que és el seu nebodet, en Benvenuto Perocollo. I tot comença quan els protagonistes reben l'herència d'un avantpassat seu, n'Antonio Morro, que això pareix més un mallorquí que un italià, però és igual, n'Antoni Morro de tota la vida, saps què t'ho vull dir? En aquest bosc mos trobarem impetuosos genis dels arbres i garces impertinents i mussols no tan savis. Mos trobarem molt d'éssers. Així d'entrada i quan vas llegint t'apareix que és una faula infantil, però no, tot i que una criatura també el pot disfrutar, saps què t'ho vull dir? Espero que vos hagi agradat molt la meva recomanació i espero veure's-vos ben aviat. I si és en boscos tan preciosos com aquests, encara us celebraré més.